Molt bones, Pamers, com estem? Estem bé? Perfecte. En el vídeo d'avui treballarem l'evolució econòmica, demogràfica i social durant l'etapa de la restauració. Aquesta etapa engloba des del 1875 fins al 1931 amb la caiguda de la dictadura del règim dictatorial de Miguel Primo de Rivera. Bé, en primer lloc, el període que va entre 1875 i 1898 es va caracteritzar a Espanya per l'increment del nombre d'habitants i la prosperitat econòmica general. Però ni aquest creixement demogràfic ni aquest creixement econòmic no va ser similar ni de prop a Europa. Per què no va ser similar a Europa? Doncs bé, la població espanyola va augmentar. Això sí que és veritat, tot i que a un ritme més lent que a Europa. A Catalunya, l'evolució demogràfica va ser similar al conjunt d'Espanya. Ja veurem que durant el període de 1898 al període de 1931 hi haurà diferències i no hi haurà tantes similituds entre Espanya i Catalunya. Doncs bé, tornant a l'explicació del desfasament amb Europa, cal buscar-la en el descens de la taxa de natalitat i el manteniment d'una taxa de mortalitat molt elevada, ja que continuava per damunt del 30%. Les tendències econòmiques del segle XIX es van traslladar principalment en el camp. L'inici de nous conreus, l'especialització vitivinícola orientada a l'exportació, el manteniment del conreu i l'oliva i la introducció de la remolatxa van ser algunes de les innovacions, alguns dels treballs precisament del camp. Bé, a Catalunya en particular, encara que en menys mesura, l'activitat agrària també era la que donava feina a la major part d'aquesta població, especialment el conreu de la vinya. D'altra banda, si hem parlat del camp, ara tocaria parlar una mica de la indústria, perquè és un tema que es pot sortir també dintre de la selectivitat. Sectors industrials que van rebre un gran impuls en aquest període van ser, sobretot, el sidometal·lúrgic i el tèxtil. A Catalunya va continuar l'impuls industrial del període procedent, sobretot pel que fa a les indústries cotonera i llanera. Bé, un cop explicat aquesta evolució econòmica i demogràfica des del 1875 al 1898, ara és important que continuem aquesta evolució des del 1898. Si recordem del primer PowerPoint, Espanya viu una crisi que també afectarà en aquesta evolució, sobretot econòmica. D'acord? Ara parlarem també una mica de l'evolució demogràfica. L'evolució social ja veurem que l'englobarem tot en un mateix període, sobretot en el moviment obrer. D'acord? Tornant al tema, d'altra banda, si ens endinsem a l'evolució econòmica demogràfica de 1898 i 1931, trobem que apareixen diferències significatives, ara sí, entre Espanya i Catalunya. Pel que fa al conjunt d'Espanya, l'increment de població entre el 1900 i el 1930 va ser degut a la disminució de la taxa de mortalitat, és a dir, van morir menys persones, menys nens, i el manteniment d'una taxa de natalitat alta, és a dir, de naixements. Dintre de les famílies hi havia més naixements, hi havia avenços en medicaments i la gent no es moria abans. Ve d'aquí aquest manteniment de la natalitat. Bé, durant aquest període també va destacar la migració de la població del camp cap als nuclis urbans, és a dir, d'aquest trasllat dels nuclis rurals en els nuclis urbans. Així doncs, seguint el fin de la població del camp, entre 1898 i 1930, Espanya va continuar sent un país agrícola. Durant el primer terç del segle XX, al camp espanyol van continuar aquestes transformacions derivades d'un pas de subsistència a una economia de mercat. Aquest concepte és molt important, que Espanya en aquest període va passar d'una economia de subsistència a una economia de mercat. En línies generals, a partir de la Primera Guerra Mundial, la productivitat del camp va augmentar, van generar alguns beneficis i la necessitat a nivell d'Europa d'alguns aliments, alguns productes derivats d'espanyols, per combatir aquesta Primera Guerra Mundial. Encara que aquesta productivitat va augmentar, hem de tenir en compte que les tensions socials al camp van cobrar importància a partir del segle XX. Els factors d'aquesta utilitat permanent, aquesta utilitat que va durar molts anys,
va venir donada per la concentració de la propietat de la terra en poques mans. És a dir, aquesta propietat de la terra estava en poques mans. I aquest concepte l'anomenarem latifundi, que és el poder de les terres, d'acord, està en poques mans de propietaris, que tindran el latifundi. La presència a la mateixa zona d'un nombre elevat de jornalers i els dubtes que generava entre els camperols el fet que els terratinents fossin legítimament els propietaris de la terra, però aquests propietaris, aquests terratinents, no eren les persones que s'encarregaven de treballar la terra diàriament durant una jornada de moltes hores. Aquest concepte és molt important. Per què? Per què és tan important? Perquè aquesta situació va provocar la reacció dels pagesos, que es van organitzar en una primera unió de rabassaires, que és el concepte que us he posat aquí en el PowerPoint, la unió de rabassaires del 1891. En general, fins al 1917, encara que van haver-hi tensions en el camp, es va viure un període relativament tranquil. No va haver-hi guerra, no va haver-hi excessives tensions. Però entre el període de 1917 i 1922 es va tornar a una situació de tensió i violència desenfrenada. D'altra banda, un cop hem parlat una mica del camp, ara hem de tornar a parlar de la indústria. Quan estem parlant de la indústria, l'evolució industrial espanyola del període de 1898 fins al 1931 es van donar 3 canvis fonamentals en aquesta indústria. La primera va ser la substitució progressiva del vapor per l'electricitat com a font d'energia. En segon lloc, la concentració de la indústria pesant al País Basc i la diversificació dels sectors químic, paperer. Sobretot, aquest concepte és molt important, la diversificació dels sectors. És a dir, el trasllat d'un mateix sector el van començar a tenir, a aglomerar entre altres sectors i es va diversificar. Però hem de tenir en compte que l'esdeveniment que més va influir en l'evolució industrial espanyola va ser la Primera Guerra Mundial. I ens preguntarem per què la Primera Guerra Mundial, que és un esdeveniment a nivell europeu, ha d'afectar a Espanya. Doncs bé, aquesta guerra va motivar un augment inesperat de la demanda de tota mena de productes, el que parlàvem abans a nivell europeu, tot tipus, els països que participen a la Primera Guerra Mundial necessitaran molts productes que Espanya els hi podrà enviar, els hi podrà generar, d'acord? Quin era el problema de donar aquests productes a l'estranger? Doncs bé, que va provocar un encariment progressiu de productes de primera necessitat i els beneficis econòmics se'ls van quedar, com sempre, unes persones en concret, i d'altres no van rebre cap benefici econòmic de l'exportació d'aquests productes a l'estranger. Bé, per últim lloc, quan estem parlant de l'evolució social, parlarem sobretot del moviment obrer. El període de restauració es va caracteritzar sobretot per la despreocupació general de les qüestions socials. Aquesta despreocupació es va fer patent quan en 1877 el 71% dels espanyols eren analfabets, és a dir, no sabien ni llegir ni escriure. Així mateix, és important dividir el moviment obrer en 2 vessants. En primer lloc, el moviment obrer d'inspiració marxista i el moviment obrer d'inspiració anarquista. Són 2 moviments obrers que els 2 postulen unes idees sobre les qüestions socials, però veurem que són 2 vessants totalment diferents a nivell d'idees generals de partit i d'idees com portar a terme. Bé, pel que fa al primer, és a dir, el moviment obrer d'inspiració marxista, a Espanya el 2 de maig de 1879 es va fundar el PSOE. En el 1888 el PSOE va celebrar el seu primer congrés, pocs dies després de la fundació de la Unió General de Trabajadores, la Unió General de Treballadors, que actualment la coneixem com la UGT. És un sindicat vinculat a aquest partit. A la dècada de 1890, el socialisme espanyol va incorporar 2 noves idees principals. En primer lloc, la creació de les anomenades cases del poble. Què són aquestes cases del poble? Bé, són centres de reunió amb finalitats doctrinals, socials, culturals, polítiques, d'acord? I estava vinculada en aquest partit. I sobretot la reivindicació de la jornada de 8 hores.
D'altra banda, pel que fa al moviment anarquista, aquest va triomfar a Catalunya, entre la població camperola andalusa. Les idees dels anarquistes es basaven en dues idees principals: la llibertat absoluta sense jerarquies i la bondat de la influència de noves idees de propaganda pel fet o d'acció directa dels anarquistes europeus. Quin era el principal problema del moviment anarquista, el moviment obrer anarquista? Doncs que hi havia un cert descontrol dins del partit, fet que va provocar que finalment aquest moviment obrer anarquista acabés desapareixent, perquè hi havia un control i no hi havia una idea establerta dins d'aquest partit. D'altra banda, iniciat al segle XX, m'agradaria mencionar que les famílies obreres vivien en condicions gairebé d'estricta subsistència. Precisament a Barcelona es va donar un procés de desintegració social com a conseqüència del creixement accelerat que va experimentar la ciutat. Les condicions laborals eren precàries, les jornades de feina eren de 10 a 12 hores, o sigui, imagineu-vos, nois, de 10 a 12 hores diàries, eren moltes hores. Tampoc hi havia contractes laborals, és a dir, els propietaris pagaven el que ells consideraven que era lo just, no tenien contractes laborals. I, per últim, la higiene era inexistent i no es prenien mesures de seguretat. Bé, les condicions laborals, com ja he dit, eren precàries. Això ho he dit. D'altra banda, a nivell d'ideologies i sindicats, a més dels sindicats, el moviment obrer va disposar d'un important partit polític, com ja havia mencionat, el PSOE, el nombre d'afiliats al qual va anar en augment de manera progressiva. Així mateix, entre el 1898 i el 1931, la tensió social va ser constant. Motivades per les precàries condicions de vida de classe obrera, que es mobilitzà impulsada per les organitzacions socialistes i anarquistes, les reivindicacions obreres es van traduir en la seva gran majoria en vagues i manifestacions. Ja veurem al llarg de tot el període que les vagues i les manifestacions és una manera de reivindicar-se de la població cap a les institucions governamentals. Durant les vagues es van normalitzar aquests aldarulls al carrer, aquestes tensions socials en el carrer, i no amb tanta freqüència, tot i que també succeïen, la construcció de barricades per combatre l'acció de les forces repressives. Un dels períodes de més conflictivitat social aquí a Barcelona va ser comprès entre els anys 1919 i 1923, en època d'una gran crisi, la crisi múltiple, i on hi havia una inestabilitat política que es va fer patent durant aquests anys. La vaga va durar 3 mesos. Finalment, després de moltes vagues, el moviment obrer va aconseguir la llibertat. Després de gairebé 3.000 detinguts, la readmissió dels vaguistes acomiadats i un augment salarial. A més, durant l'any 1919 es va aconseguir la jornada laboral de 8 hores. I fins aquí, espero que us hagi agradat el vídeo, ens veiem als següents vídeos. Que vagi bé, Pamers!